Aquest dimecres al vespre es va donar el tret de sortida del torneig de pàdel i tenis nocturn de l'Hospitalet de l'Infant que organitza cada estiu l'àrea d'esports de l'Ajuntament del municipi. El campionat ha començat aquest dimecres a les 7 de la tarda i està previst que acabi la nit de dissabte. Aquest any el torneig compta amb un gran èxit de públic, ja que són més de 100 els jugadors i jugadores que participen. Entre ells es troben tant veïns del municipi com estiuejants vinguts de tot Catalunya i també d'altres parts de l'Estat. En el cas del pàdel, la categoria masculina compta amb 24 parelles, la femenina amb 8 parelles i la mixta amb 21. En el cas del tennis, el torneig compta amb 9 jugadors. A més, aquest any també hi ha altres novetats. Aquest any el que fem són partits sencers al millor de 3 sets. El que vol dir que els partits són una miqueta més llargs, en cas de que siguin igualats, i donar més opció a que la gent pugui jugar una mica més del que jugàvem abans. Això és gràcies a les 4 pistes que tenim ara en lloc de les 2 pistes que hi havia abans. També ens ha permès fer el torneig una miqueta més curt. Abans jugàvem 5 dies i ara podem jugar en 4 dies perquè, clar, tenim més pistes. L'acte d'inauguració de les noves pistes de pàdel tindrà lloc el proper dissabte, dia 10 d'agost, just abans de la celebració de les finals del torneig nocturn de pàdel i tenis. Sí, que no és tan fàcil.